Us heu plantejat mai quines sensacions tenen aquelles persones, castellers i castelleres, que ocupen posicions menys visibles en una estructura? Una crossa, una agulla... Què pensen en aquell moment? Què els porta a ocupar aquestes posicions menys visibles i moltes vegades més sacrificades i seguir-ho fent en un castell i un altre? Volem donar visibilitat en aquestes posicions i donar veu a què senten aquests castellers i castelleres. Jo, per fer un castell com a crossa, em preparo pensant en que la meva posició és important i que he d'estar concentrada i tranquil·la i esperant que s'acabi. Per fer un castell, bàsicament, em preparo principalment mentalment. Sobretot la posició de baix, per mi, és un 80% tranquil·litat mental i saber què fer en cada moment i, sobretot, anticipar-te el que pugui passar i, evidentment, tenir una capacitat de patiment important. Per tant, sobretot, important i amb castells grans, relaxar la respiració, baixar pulsacions, concentrar-se i, sobretot, estar ben concentrat per anticipar-te allò que pugui passar. Qualsevol canvi de pes, qualsevol cosa que pugui passar al teu entorn, a l'equip del nucli, és important estar tranquil i amb la ment clara, el més clara possible, per anticipar-te. Doncs abans de fer un castell, sobretot em preparo mentalment per poder afrontar les situacions que puguis trobar en el nucli, com poder ajudar el baix amb qualsevol situació que necessiti ajudar-lo, i saber també en quines condicions nosaltres entrem a dins i, doncs, per exemple, en el moment que tot es fa fosc, doncs tindrà clar la teva posició i quin és el treball que has de fer. Per fer un castell crec que simplement és recordar com han anat les situacions a l'assaig, les diferents versions que ha tingut aquell castell i ja està, confiar en la feina que s'ha fet i ja està, tranquil·litat, més enllà d'això, res. Una crossa es prepara més que físicament, és mentalment. Jo, per exemple, tinc una mania que és no puc fer un castell sense un xiclet, perquè això m'ajuda a concentrar-me. Llavors, no sé, és concentrar-se. Bé, bàsicament ens preparem pensant en com han anat els assajos, pensant en mantindre la posició quan comencin a entrar les crosses i comencin a entrar les agulles, i bàsicament intentant recordar com han anat els assajos i pensant que gràcies als companys, perquè normalment tens els mateixos crosses, els mateixos contraforts, doncs t'ajudaran a poder mantindre la posició durant tot el castell. Bueno, per començar, doncs, quan has de fer un castell i vas de contrafort, doncs t'has de preparar mentalment, és a dir, la teva posició, vull dir, doncs, donant suport al baix, en principi, i tot el nucli que conforma, doncs, la base del castell, no? Primerament, amb l'assaig i la connexió amb tot l'equip que envolta el nucli del castell, i també, per l'altra banda, físicament, crec que també, doncs, estar preparat físicament pot aportar-te unes característiques que et poden ajudar molt en el treball com a dona darrere. Per fer un castell jo em preparo fent una miqueta de mobilitat articular i escalfament abans d'entrar a la pinya i, òbviament, amb els assajos. Per fer de crossa en un castell em preparo sobretot psicològicament, però també físicament. Jo intento entrenar 2 dies a la setmana per evitar i prevenir lesions a l'esquena, cervicals i lumbars, i a més que penso que el treball del coco és molt important perquè al final nosaltres estem en una posició molt complicada que només tens contacte amb les persones que tens al costat, no veus què està passant i realment has d'estar tota l'estona pensant en lluitar contra tu mateixa i contra els que tens al voltant per poder aconseguir un objectiu comú. Jo entreno durant tota la setmana i crec que una de les millors preparacions és l'assaig, anar a cada assaig i sobretot preguntar a la gent que ja ha fet de dau, que porti uns anys a la colla, i ells seran qui t'ensenyaran, qui donaran consells per fer millor la teva posició, que en el meu cas és el dau. La preparació per ser de primeres mans, doncs, és una barreja entre el factor psicològic, hi ha d'haver una preparació mental, doncs, és una posició soferta, on normalment el castell se fa molt llarg, i hem d'estar sempre atents i predisposats per a poder fer bé la nostra tasca. Després hi ha una preparació física per poder tenir la força i la resistència per poder aguantar tota l'estona que faci falta, i a més hi ha una part tècnica per aprendre què necessita cada segon o cada terç,
i a més doncs, conèixer a poc com posar millor les mans per permetre que la força física la puguem aplicar encara més efectivament. Com tothom mentalment. I després respira a fondo, agafa aire, perquè la posició que estem als contraforts a vegades costa agafar aire. Com estàs allà dins, que t'apreten per tot arreu, costa agafar aire. Agafar aire, omplir els pulmons, concentració i silenci. Un ball se prepara, normalment ens preparem tots una miqueta d'estirament, una miqueta de físicament per estar bé, i després concentració total. Llavors, si hi han de fer, depèn de quin tipus de castell que facis, faràs d'una manera o d'una altra. Però normalment, físicament, sempre. La meva posició té d'especial que estem en el nucli del castell, que donem molt suport al baix, que és la persona que té més pes, i que hem d'estar molt en sintonia amb el baix. Per ocupar la posició de baix és important sobretot la tranquil·litat mental, el saber ben bé que és possible que en qualsevol moment del castell puguis patir, que puguis passar-ho malament i, per tant, preparar-te mentalment per aquell moment. Jo crec que és vital per fer de baix. Per ser crossa es necessita, no potser una condició física molt forta, però sí mentalment, perquè a vegades les situacions que ens trobem a baix no són les mateixes que veiem des de l'estructura. Llavors això ens fa tindre una condició que és molt difícil de gestionar a vegades i has de tindre una confiança amb el baix i amb la gent que t'envolta doncs, per poder afrontar-la i... Jo crec que tindrà una mica de visió analítica, no? Per saber tu la regla a la que estàs donant suport, com treballa, com es dona en cada tempo del castell els moviments, tot, i sobretot tindrà molta tranquil·litat a l'hora de transmetre la informació per tal de millorar aquests entrebancs que a vegades es donen. Es necessita estar molt connectada a tant baix com al contrafort, com a l'agulla. És com tot som un. Llavors, tu aprens a llegir un castell sense veure-ho. I està molt guai perquè, no sé, està guai la unió que es crea. Com podeu veure, l'estatura, perquè a mi no em volien d'enxaneta, i llavors, bàsicament, tindre confiança, sobretot amb la gent que tens al costat, amb les crosses, els contraforts, les agulles, que són els que al final t'ajudaran a poder aconseguir el castell, i intentar tindre resistència, perquè normalment els castells, els baixos, solem patir una miqueta al llarg del castell. Què es necessita? Doncs la voluntat de voler-hi ser, el fet de que és un treball amb equip i lògicament doncs, hi ha tota una sèrie de complicitats amb tota la gent, doncs, baixos, contraforts i la pinya que tens al darrere, però el moment de que si s'ha d'apretar o que no apretin tant, perquè si no fotem el baix al mig del castell i llavors el castell se va morbis. Vull dir, no sé. Crec que no es necessita una cosa diferent per diferència de ser una dona o un home, però es necessita molt de coco per concentrar-te i aguantar en un espai molt petit i saber la connexió amb el baix, sobretot, per llegir el que necessita abans de que t'ho demani, per poder-te avançar a les característiques del castell. Crec que és una posició que també podem desenvolupar les dones i sense cap mena d'inconvenient, però suposo que històricament sempre s'han fet molt més els homes, però no crec que hi hagi cap impediment pel qual no puguem desenvolupar aquesta activitat. Doncs per ser primeres mans, primer es necessita alçada i sobretot molt de compromís als assajos per poder arribar, diguéssim, a ser primeres mans i no seguir la continuïtat de la filera de mans. El que es necessita per fer de crossa, penso jo, que molta seguretat amb tu mateixa i ambició. Al final t'ho has de creure, has de voler treballar pel conjunt del castell, és un treball cooperatiu, i mai has de dubtar del que tu fas i, sobretot, dubtar dels que tens al costat. Molta concentració, bastanta força i aguantar, perquè és molt cansat, i sobretot parlar i comunicació amb la gent que tens al voltant i sobretot amb els segons que saben què aniran dient, si has d'apretar més o has d'apretar menys, i tindre sobretot la confiança, és confiança en els castellers que tens al teu voltant. La part vital, que és la que no es pot practicar, és el factor psicològic. Ha de ser una persona predisposada a patir i sobretot a aprendre. L'altra part, la part física, a base d'entrenament,
es pot aconseguir i la part de l'experiència a base de fer castells també. Per tant, el factor psicològic és el que és més determinant per anar més endavant a la fila de mans que no una altra persona. Bé, ho coneixem tothom, estem als castells, primer que res. Concentració, molta concentració, i poca cosa més, vull dir, no necessitem gran cosa més. Sobretot estimar els castells. Si no s'estima els castells, allà dins ni pots ser-hi, no pots ser-hi. Ui, psicològicament tenir cap, molt de cap. I llavors, clar, resistència i estar molt tranquil i pensar molt en la gent que tens al voltant. Vull dir, i res més. Vull dir. Perquè segueixi fent de crossa al castell i estant al nucli del castell et fa sentir el castell de ple. I això fa que en tinguis més ganes, no? I que no vulguis parar de fer-ho. Els castells em donen, primer, capacitat de superació, després treball en equip i, sobretot, confiança amb la gent que tens al voltant. És clau entendre't a la perfecció amb les crosses, amb l'agulla, amb el contrafort, tenir confiança en ells, perquè al final, si van mal dades, si en algun moment, pel que sigui, que pot passar en qualsevol castell, et marxa un peu o comences a patir, és vital que tinguis confiança i comunicació amb la gent del teu entorn per poder solucionar aquella situació el millor possible. A mi, per exemple, el que em donen els castells és poder veure que em supera en situacions que a vegades crec que no puc afrontar, una confiança en mi mateixa i després que et fan sentir bé a tu mateix i de poder fer bé la meva feina, la meva posició, que ha sortit bé amb tota la colla un objectiu que tenim conjunt. Jo crec que la satisfacció quan la feina s'ha fet bé tant a assaig com a plaça, aquesta unió, no?, amb el baix, amb les crosses, amb les altres agulles, amb el segon, no?, veure aquesta satisfacció de que s'ha treballat bé i que els resultats han estat satisfactoris. Una de les coses és la satisfacció aquesta de fer-ho i la unió que es crea, perquè realment tota la colla és una família, tant el segon com el baix. Quan et diu puja, baixa, apreteu més o menys, tu no saps el que passa, però estàs allí, vas fent. Bueno, jo crec que, almenys en el meu cas, el veure que ets capaç d'aconseguir una fita, d'aconseguir que es mantingui el castell, que es pugui descarregar. Bàsicament, per mi, això. I sobretot, també, el fet de que amb la gent que estàs al costat, doncs hi ha molta comunicació, hi ha un bon entenament amb la gent que està al costat. Això és important. Bé, vull dir, en part de que m'agraden, doncs donem que per tu mateix et superes i ets capaç de fer-ho, i a més doncs el treball en equip, no? Que és important aquest objectiu comú, doncs, que tenim tots a l'hora de fer un castell. La família dels castells és tot, no? La meva vida al final és la comparteixo amb tota la gent de la colla i la satisfacció de poder participar d'una acció que és fer un castell i la satisfacció personal de poder-lo realitzar. Doncs els castells el que em donen és sobretot la satisfacció d'aconseguir l'objectiu comú amb tota la colla, la celebració i per tant la postdiada també, però sobretot el fer aquesta activitat amb amics, família, i bueno, també m'han donat la meva dona. Els castells ens donen, crec que és una mica indescriptible, no? Al final són un conjunt d'emocions que no es poden controlar, que al final és el que m'ha explicat la família, els amics, l'orgull de colla, el sentiment, el color, i també créixer personalment i com a conjunt, no? Com a grup. I això dona molta satisfacció personal i de grup. A mi els castells em donen vida. Tinc la gran sort de que el meu pare també pujava als castells, ma mare va estar també dintre el món, i bueno, doncs, ells em van dir d'anar a assaig, em va agradar molt i em donen amics, em donen sortir el cap de setmana a les diades, passar-s'ho bé, conèixer gent, i bueno, jo considero que la colla és la meva família. A mi personalment el que em donen els castells és, doncs, la sensació de pertànyer a una família, que no és de sang, però sí que hi comparteixes moltes hores, molta afinitat, molts episodis que formen part de la teva vida i que a mesura que passen els anys cada vegada són més. I a part, doncs, la satisfacció d'aconseguir un objectiu com a col·lectiu i a nivell individual el fet de superar-te i assolir reptes que potser en un temps endarrere t'haurien semblat impossibles de fer. Que em dóna els castells,
Bueno, algú que no et dona res més. Quan s'assueix un castell que has treballat molt amb assaig i s'assueix a plaça, el que se sent és indescriptible. A mi, la vida, si no fossin pels castells, a mi jo no tindríem vida. Jo tinc, gràcies a Déu, que la família m'ha acompanyat tota, la dona la primera i després els meus fills, quan eren petits no volien fer castells i ara formen part de castells. Perquè amb un fill normalment el porto a contrabaix, o sigui, home de darrere, que diem nosaltres. Un 5 de 9, 3 de 9, i a tot arreu. Vull dir, la vida m'ha donat més castells. I que no sabria fer res més si no faig castells.